Bona nit i benvinguts al magazín, segona part del nostre programa. Ens tornem a retrobar amb tots vostès després de la pausa que hem fet per rebre la informació a través del Comarca Informatiu. I avui volem compartir una bona estona amb un Sant Joaní que acaba de retornar de fer la Marató dels Sables. Vostès ja saben de què estem parlant, de l'Albert Bosch, que ens va explicar com ha estat aquesta participació i també de les properes participacions en aquesta cursa, jo diria també que té ell empresa amb aquests 7 cims, en aquest repte personal i un repte important. Albert, bona nit i benvingut. Enhorabona. Gràcies i bona nit. Jo dic enhorabona perquè només participar ja era un repte. Arribar n'era un altre. I arribar amb la posició 250 per nosaltres està molt bé. Tu dius que no tant? Home, la veritat és que amb aquestes coses tan grosses, quan et van malament les coses només penses en arribar. Quan et van més o menys bé, sempre al final després vas mirant altres prioritats i penso que esportivament ho havia d'haver fet una mica millor perquè em vaig poder equivocar una mica amb l'estratègia excessivament conservadora a l'inici perquè no sabia com reaccionaria a nivell muscular, sobretot durant tants dies, tot i que havia entrenat molt, però mai 6 dies seguits. Vaig anar molt conservador al principi i al final quasi em van sobrar força, vull dir, sobrar energia, anava molt bé al final, era el que anava millor dels 3 membres del meu equip al final, en canvi tots em van guanyar, vull dir que em vaig poder passar de conservador al principi, però crec que si tornés tornaria a fer-ho igual, perquè mai saps amb aquestes curses tan complicades, quan al final el teu objectiu no és fer un gran resultat esportiu, només fer una cosa que estigui bé, al final vam quedar al primer terç de la cursa, vol dir que ja estaves dintre dels que més o menys corren i que van bé i bueno, ja n'hi ha prou. Parlem una mica de les etapes, com es van desenvolupar. Us vareu trobar amb una cosa d'aquelles que últimament estem acostumats a que plogui al desert, quan deu ser el canvi climàtic. Sí, algú deu ser. Però vosaltres us vau trobar amb pluja, no? I amb una etapa suspesa. Sí, molta pluja, molta. Jo he estat bastantes vegades per allà baix amb proves o entrenant o fent coses i m'havia trobat pluges torrencials perquè de cop plou i a més allà com no drena massa, vull dir, baixa de cop l'aigua pels wets que se'n diuen, són rius secs sobretot, que dius aquí no ha baixat mai aigua, i sí, cada any hi baixa aigua, però hi baixa durant 2 o 3 dies a vegades només, i s'ha acabat. Però aquesta vegada va ser molta aigua, ens van haver d'evacuar del campament, era impossible que dormíssim al campament, estava anegat, literalment anegat, hi havia en zones del campament 1 o 2 pams d'aigua, algun cotxe que havia estat en una zona més baixa inclús va quedar totalment cobert i vam haver de marxar per cames, literalment, sense poder iniciar la primera de les etapes de 30 quilòmetres perquè estava, clar, en el moment queda tot inundat. Després al cap de 2 o 3 dies sembla que no hagi passat res, alguna petita bassa, algun lloc, però tot queda sec igual. Però realment va ser espectacular. Només us diré que, per exemple, per marxar cap a l'hotel, imagina, 800 i pico de persones, no sé quants autocars eren, no els vaig ni comptar, però devien ser 18 o 19 autocars o 20 que van aparèixer allà de cop, i clar, hi havia llocs que allà no hi ha ponts, hi ha llocs que com no baixa mai aigua, el que fa la carretera és baixa tipus aquí al Maresme, saps aquells passos de les rieres del Maresme, que hi ha un pas encimentat que baixa cap a la riera i puja. I torna a pujar perquè mai hi ha aigua, no? Doncs clar, allà hi havia alguns que podien passar, però hi havia molts que baixava tal caudal d'aigua que els autocars no podien passar, de fet cap cotxe podia passar, vam haver d'esperar 3 o 4 hores a que baixés una mica el caudal i els camions van començar a passar i els autobusos es van atrevir a passar, però clar, un autobús és molt baix i té molta superfície, si baixa molta pressió d'aigua el perill era que fes com presa i s'emportés a l'autobús, i el que vam fer com a curiositat, una gran aventura amb l'autocar, anàs al desert, la gran aventura la tens amb l'autocar, vam haver de pujar totes les bosses del maleter a dalt, als asseients, i després les portes de l'autocar, dels maleteros, obrir-les. Així l'aigua passava per dintre l'autocar i no feia presa, i vam poder passar. Imagina't l'aigua que hi havia. O sigui que l'aventura també va estar amb la pluja que us vau trobar i en tota aquesta aventura de tornar cap a l'hotel. Abans de començar, ens van posar en un hotel, mira, vam dormir en un hotel i ens vam saltar la primera etapa, tot i que després ens la van recuperar perquè l'etapa llarga, que havia de ser d'uns 75 quilòmetres, ens la van clavar de 91. O sigui que també la propina ja ens la van donar després. Això es va perjudicar? A mi no, a mi personalment a mi m'hagués agradat una etapa ja ho vaig veure de 100 i pico, jo com més llarg ja ho vaig veure millor, vull dir, perquè en aquella etapa sola vaig pujar 100 o 100 i pico de llocs a la classificació, perquè a vegades en aquestes carreres el que veus els primers dies sobretot que hi ha molt maratonià, gent especialista, gent corredora, gent que ja la veus com va vestida, ja la veus a l'aeroport i et fa hasta cert respecte, perquè clar, i al final... Ells allà i nosaltres aquí, no? Sí, m'agrada molt la resistència i tot, però clar, són gent molt de carreres de marató i tal, però clar, la que porten 2 dies, dormint a terra, menjant el que porten a la motxilla, sense poder-se netejar,
ja comencen a anar de tort, ja ho veus que comencen a anar de tort. Els que estem més acostumats, els que som una mica més senglars, diguéssim, i estem més acostumats a dormir dies a terra, anar bruts, a menjar el que toca, doncs clar, al final les forces les vas mantinguent igual, no? I després veies molta gent que els primers dies anava molt ràpid, que el tercer dia, o l'etapa aquesta de 90 quilòmetres, veies que es anaven quedant enrere, diguéssim. O sigui que a mi em van bé, ja m'hagués agradat un parell d'etapes més aquestes llargues, encara hagués quedat més endavant. El teu és la resistència. Sí, m'agrada trobar-li la gràcia en dosificar-te, no tant amb la potència, potser perquè no tinc el talent o l'entrenament o l'especialització, no? M'agrada més aquesta vessant més de duresa, de trajecte llarg, de repte, i que és la que em va més bé a mi, sí. Vas patint molt per la humitat? Bueno, sobretot els primers 2 dies, perquè clar, el fet d'haver plogut, després de cop va sortir el sol, no feia tanta calor com és habitual, els primers 2 dies devíem estar ple dia a 30 graus, a 34 graus, així és màxim, però clar, amb bastanta humitat, amb la qual cosa a vegades és millor tenir més calor, però més seca com és allà, però que no pas tenir la humitat fruit de les pròpies pluges dels dies abans. Després ja el tercer, quart dia, la temperatura va ser més alta, no tant com altres anys, vam arribar, em sembla, quasi a 40 graus l'últim dia, per exemple, però hi ha anys que han arribat quasi a 50, però bueno, eren 40 graus molt agradables perquè allà sí que no hi havia humitat i es corria molt bé. Quan vas vindre a l'entrevista abans de marxar deies el que ens fa patir potser és la sorreta, les lesions als peus. Com ho hem portat? Mira, la veritat és que no sé si ha estat per sort o per disciplina, o una barreja de les dues coses, crec, perquè aleshores a vegades et ve gràcies a la disciplina i tot això, però no he tingut cap problema. Quan allà veus cada espectacle, però espectacles que fan hasta basarda, gent, per exemple, a l'etapa de 91 quilòmetres, que a la sortida està caminant amb els peus així sobre el costat perquè no pot apujar, perquè té quasi carn viva de les llagues que té als peus. Imagina, i dius, com has de fer 90 quilòmetres? Li diries, fill meu, si fossis fill meu, com has de fer 90 quilòmetres? I diu, no, però dic, tio, però si estàs fatal. Un tio, per exemple, que dormia a la Jaima, que compartíem entre 8 corredors, un que estava amb nosaltres, que al matí s'aixecava una hora abans per curar-se els peus i tot, i sí, la gent aquí no abandona, o sigui, s'ho agafa com si fos una penitència, abandona molt poca gent, i sí, jo vaig arribar a la 1 de la nit, aquella etapa, i ell va arribar a les 8 del matí o així, allà, i com estàs, i bé, i com has aguantat? Després t'enteres que, clar, cada 7 o 8 quilòmetres fotia una barreta energètica i un Voltaren. Es va prendre 8 Voltarens en una etapa. Imagina't, clar, al final les pedres ja no li feien mal, les apartava cop de peus. Cop de peus no li feia mal res. Vull dir, clar, també entra poc i massa. Jo no sé, jo vaig tenir, això deia de disciplina, perquè hi ha una teoria molt bàsica, que tothom l'entén des d'aquí, que és portar els peus nets, no? Diguéssim, els peus nets, algo tan bàsic com això. Però molta gent ho sap, tothom ho diu, però pocs ho fan. És curiós, perquè després jo tenia clar que a cada control, que hi ha controls cada 10-15 quilòmetres que et solen donar aigua, i el primer que feia, arribàvem, assentàvem, treia les bambes i mitjons, els peus airejant-se, emplenava les ampolles, menjava barretes energètiques i tot, i abans de marxar, amb un drapet de cotó que portàvem, netejava els dits, la planta dels peus, i em posava un mitjó sec. I és una tonteria, i tornava. Després, clar, feia una altra vegada 15 quilòmetres més, en bones condicions, i al final del dia estava perfecte. I clar, hi ha molta gent per no perdre aquests 4-5 minuts que al final del dia està ja amb butllofes i l'endemà carn viva. I al final perds 15 minuts al dia, que 15 minuts, si tens llagues, els perds amb hores. O sigui que és curiós que molta gent no ho fa, hi ha que sí, però la majoria de gent que els hi ha passat això sempre es pensen, ja vaig bé. Sí, clar, quan vas calent, corrent, no notes res, és quan arribes que comencen els peus a bullir i a sortir les butllofes.